toca fer camí als vidres. I toca fer camí una altra vegada cap a la felicitat i per això hem de contactar directament amb Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Ah. Vaya vent, no? Vaya ben ha fotut, esos dies. Però què ha sigut aquesta locura? Bueno, ha hagut anys en més vent, crec. Més. Jo crec que hem patit. A Santa Bàrbara sí que va bufar fort. Va bufar fort. A Santa Bàrbara 126 km per hora. 126, Aquí 90 pocs, crec. Que 90. loco, que loco. Sí. I tu què tal? Molt bé. Bé, clar, tu també. Bé, no? El vent. Bé. A tu no et molesta el vent. No? Vam anar a Tivissa, a una fira que hi havia a Nadal, i fotia un fred Feia i fred. un vent. Era una mica de la muntanya. Ahà. I per aquí, quina pena, lo de la fira. Vam anar quan encara no havien tancat, i la lona es movia. Estava parlant amb Joan Guijarro, i jo mirava detrás, que es movia, i així dic, quina forma d'estar aquí, i en son de mai ja Ja es va tancar. O sigui, vas anar a Tivissa de bolo, no? No, vam anar de visita. Vale. Sí, De no, bolos hem estat a Móra d'Ebre, a l'encesa de llums, Ahà. i a Vilaverd vam fer un circus. Ah, molt bé. Així no heu tingut vent allí, vosaltres. No he tingut. Vale, jo he tingut de tot. Jo vaig tenir un bolo per dalt a la Seu d'Urgell. Tan amunt? Sí, Hòstia, que guai. I em va tocar tragar vent, me va tocar tragar pluja, me va tocar tragar arcoiris i després neu. Tempesta de neu. Vas veure neu? Vas veure nevar? Claro, me va nevar i me van dir, potser no pots sortir d'aquí també. Hola, No he conduït mai en la vida mentre nevava. Que fuerte, no, nevar? Sí. Vaig veure totes les condicions climatològiques en un sol viatge. Tot ho vaig veure. Que fort. Sí. Però si nevar és de gener, no? Bueno. No, doncs ja ha nevat. Ja no és de desembre, estem a desembre, gener, estem allí. desembre. Ara ja, és que clar, estem acostumats al d'abans. El d'abans, que era el gener, no? Sí, però L'Oport està nevat al gener. Però de tota la vida, però de tota la vida has nevat al desembre, no? La temporada claro. de neu ja començava. Com ara no estàvem acostumats a que al desembre fes fred, Però això, que estic clar, neu i ara fa fred i tot. Molt bé, anem a parlar de felicitat. Bueno, i també més publicitat, espera. Aquest dissabte tu també estàs al laberint de l'Ominotaure, Sí, senyor. que us ho ha dit abans David. Sí, senyor. I què faràs? Jo sóc l'heroi este del Minotaure, no sé, m'han enredat. És un benèfic. Sí. La meva parella també l'he enredat jo, llavors això ja va en cadena. Ah. Sí, estirem fent de l'heroi del Minotaure. Llavors, Llavors, allí hi haurà tot un laberint, llavors jo no sé. Me van ensenyar una roba i diu, tu et va bé vestir-te així? I anava mig despullat, dic, no, tio, que jo tinc una edat, algo més tapadet, però sí, m'estem preparant. Minotaure pel dia, quin dia has dit? aquest dissabte, 14. el 14, a les 5 de la tarda. I el 15 anem a buscar el tio, I el 15 a buscar el tio. Tu no que pares, jo tota la vida ho he fet això. Tu te forres, no? Okay. No, Te forrar, no. te- No, però l'any passat van fer dinerets. Sí, vau fer diners, o sigui, a L'any passat buscar... de bolos, sí. Molt bé, així que buscar el tió, este diumenge. Anem a buscar el tio. Molt bé, on és el lloc de trobada? Sortim d'aquí de les escales del mercat, Sí. anem a un lloc que no se sap, Ahà. és un lloc màgic que no se sap, perquè això... On estan els tios aquest any, no? Sí, no se sap on anar estirant. I sí, movem 100, quasi bé 100 crios en els seus pares, clar, podem arribar a moure com a 300 persones, i sí, actuo jo en solitari, i... Amb un gos, no? No, amb un gos ja no, perquè el circ van treure els animals. Ara està prohibit actuar amb animals. Vale. Llavors va haver un temps que vaig treure el gos per inconsciència, però un dia em van dir, no, que al circ ja no hi ha lleons. Dic, home, però jo el que faig és... I sí, ho hem estat mirant i no, està prohibit actuar en O animals. sigui, no pots treure el gosset. No puc treure el gos. Una persona disfressada de gos? Bueno, seria complex. Bueno, jo dono idees. A Sant Antoni hi havia un home vestit de porquet. Perquè no es pot treure animals tampoc per Sant Antoni. No, als espectacles culturals està prohibit. Ah, vale, o sigui, però a Sant Antoni no és benedicció Bueno, d'animals? la benedicció dels animals, sí. Així Però hi havia un vestit de porc per actuar en mi. Vale. Precisament el del Minotaure, Ah. que t'ha parlat avui. Molt. Era que estava vestit de porc. David anava vestit de porc? Bueno, tenia gana de Minotaure. No? Sí. Anem a parlar avui perquè has dit que aquesta secció es tracta d'anar buscant la felicitat. Que la felicitat, a vegades, tal com ho expliques, no ha de ser tan difícil buscar-la, però té obstacles. N'hi ha obstacles i un dels obstacles és el temps. Sí, el temps. Aquí
ho he anomenat moltes vegades, és que, clar, ja fa 4 anys que estem intentant parlar de felicitat i hi ha temes absolutament recurrents, però m'ha vingut de gust tornar a parlar de que la felicitat se troba quan vius el present. Quan no vius ni el passat ni el futur. Ho hem dit no sé quantes vegades. Ja. Però me ve de gust explicar el poder de l'ara, o sigui, Ara mateix. l'ara mateix. Sí. Per exemple, tu vas a un bar i veus un cartell que diu demà cerveses gratis. I tu segueixes anant a aquell bar i sempre diu demà cerveses gratis. El demà no arriba mai. Sempre estem a l'avui. I l'altra cosa és que quan intentes pensar en el passat, sí que estàs intentant pensar, sí, jo quan era menut anava al col·le dels hermanos i ara han fet un peremat aquí, però jo anava en aquell col·le. Però per molt que intentes recordar el passat i vius unes vivències de dir, hola, que xulo, quines sensacions quan era menut, que anava en aquell col·le, hi havia tal mestre, hi havia tal classe. Quan estàs pensant això, quan estàs sentint això, ho estàs sentint ara. Llavors, vivim sempre en un present continu, o sigui, per molt que penséssim en el passat i sentiguéssim les coses de la infància, les sentim ara, i per molt que tinguéssim temor, intentéssim preocupar-nos del futur, intentéssim dir, és que si segueixo així me quedaré sense faena i això no podré pagar la hipoteca. Si intentem preocupar-nos, ocupar-nos abans de que arribi, o sigui, preocupar-nos, si intentem preocupar-nos, podem viure una terrible desgràcia que no ha arribat encara. O sigui, si acabo esta feina i me quedo sense feina, no puc pagar el pis... O sigui, intentar pensar en el futur o intentar recordar el passat mos desubica, mos trau de quin estem ara. Llavors, la felicitat plena, pel meu entendre, i m'agradaria saber la teva opinió, Jordi, la felicitat al meu entendre, tu has tingut... O sigui, aquells dies que rius molt, que plores i tot, de la risa, que estàs dient, mare de Déu, senyor, quina puta locura, doncs perquè estàs en amics, o perquè estàs veient un espectacle, o en aquell moment estàs vivint el present. No t'estàs ni preocupant del futur, ni angustiar-te del passat. Aquell moment tan màgic que estàs plorant de risa, estàs vivint un present. Tu t'ha passat mai de tindre gent al públic que riu com si no hi hagués a demà? Sí, claro. I aquelles persones, realment us estàs fent un favor. Els has deixat despreocupats. Que s'estan oblidant de les seves merdes. Sí, de les seves coses, sí. I sempre anem a les nostres merdes, les del passat, les del futur, ara tinc que estalviar perquè vindrà un gasto, o jo quan era petit, mon pare va ser un pare ausè. O sigui, en sèrio que hem d'anar posant més problemes al present continu que estem vivint? Perquè estem vivint en present. I el present, sempre viurem en present i sempre estem vivint al present i tot el més no existeix. Llavors, tot el que ens donem a les energies del futur i tot el que ens donem a les energies del passat, estem posant pals a les rodes perquè la nostra felicitat és ara. Clar, l'única forma de ser feliç és ara. O sigui, tu no pots ser feliç de quan me jubile, me compraré una autocaravana i viatjaré en la meva dona per tota Europa. No te dona una felicitat, això. És un somni, és una cosa... No sé si et dona la felicitat o no. I no et dona la felicitat de dir qualsevol tiempo antiguo fue mejor, la millor música va ser a l'època dels Beatles o els anys 80, teníem la música més guai del món. Això no et dona felicitat. Per molt que intentes buscar pensaments bons cap al futur i cap al passat, no et dona la felicitat. L'única felicitat te la dona el present. Llavors, aquells espectadors que venen a veure Jordi Galo i riuen i ploren i realment estan flipant i dient, uau! En aquell moment los has donat felicitat en aquell instant. Aquella persona, no saps el favor que li has fet perquè l'has desconnectat. L'has desconnectat de Pepito Grillo que no para mai de parlar i de donar males idees. Llavors, jo el que volia era comentar com viurem el present, com viure el present la felicitat. Llavors, una de les coses més simples és anar per la natura, per exemple, perquè si vas pel bosc o passeges per la platja
o et banyes, o camines per la muntanya, tu pots estar un momentet dient la setmana que ve tindré una faena impressionant, no sé què, però demà, cluc, te tornes a connectar al present. Jo vaig estar al Camí a Santiago i estàvem caminant dia tras dia i sí, algun momentet pensaves. Però en general t'acabes quedant en lo present i el contacte amb la natura i no sé què, i te feia connectar amb tu, te dona molta pau, i després quantes coses més fan que et connecten al present. Recordo una vegada vaig conèixer un home de la Sénia que em va dir: mentre tu medites, jo el que faig és art floral. I dic, què vol dir art floral? I em va dir, jo faig uns adornos en flors. Un home de la Sénia em va dir, jo faig uns adornos en flors i mentre els està construint està superconcentrat. Clar, està concentrat en el que està fent. I això els hi passa a tots els artistes. O sigui, el que està composant, el que està pintant, el que està creant una obra còmica, o el que està creant un musical, tots els artistes quan estan creant estan en un estat tan meditatiu i tan present que vale que pots estar pintant i dir vaya merda, jo quan era menut era una merda, quina merda, la setmana que ve farà vent i no podré anar de viatge, però en aquell moment no pintes. Però quan realment estàs pintant, estàs vivint un present. Llavors he intentat pensar quines coses mos fan viure el present així de forma radical, de dir, estic aquí i no estic en res. He estat pensant i quan estàs en un molt bon amic i estàs fent escolta activa, que estem fent un cafè perquè aquella persona està preocupada, o sigui, quan estàs practicant la empatia pura, en aquell moment t'has oblidat de tu, estàs empatitzant, clar, aquella xica pobra ha dit això, però clar, és ella. I quan estàs així, no estàs pensant en les teves merdes. I després, quines coses no te deixen viure el present? Evidentment, doncs, les xarxes socials. Quan estàs a les xarxes socials no estàs vivint tu, estàs com a distraent. O sigui, aquí l'important és connectar en la teua llum interna. Llavors, quan vas de compres, trobo que tampoc no estàs pensant en tu. Tu estàs mirant este jersei quan vaig a aquella boda o quan m'arregle. I totes aquestes coses que et connecten, que te desconnecten de tu i te connecten cap a altres bandes, les hem de fer, evidentment, perquè hem d'estar a les xarxes socials, hem d'estar de compres, però jo demano que, per exemple, féssim coses artístiques, o sigui, cuinéssim. L'altre dia vaig fer una sopa de ceba, la vaig intentar, no va sortir molt bona, però va sortir bastant guai, però 2 hores cuinant sopa de ceba i anar a comprar les cebes i no sé què, perquè venien més filles, que feia temps que no venia la gran. Estàs cuinant, i quan estàs cuinant estàs vivint el present. I aquelles són les petits instants de felicitat, perquè la felicitat només es pot viure en el present. I si li peguéssim més voltes, en quins moments estem o no estem connectats en la nostra llum interna, doncs jo què sé, quan critiquem el futbol o quan critiquem algú, no estem a la freqüència guai per a tindre felicitat. Totes les emocions negatives, la temor, i el que diem, la gent que està super enamorada, super enamorada, no pot estar en temor. Llavors, aquella gent està en felicitat vivint el present. I llavors, clar, hauríem d'intentar fer coses que ens connectin en l'essència nostra, que ens permetin viure el present, però viure el present d'una forma espectacular, o sigui, viure a tope i connectat en la teua llum. Per això que quan estem escoltant algú i tenim empatia absoluta, estem fent el cafè i la nostra amiga està preocupada i ens explica coses que li preocupen, i tu dius, ostres, sí, podem estar mig desconnectant i dient, a mi que m'hi fot esta merda, i això no és la felicitat, i l'altra és connectar en la teua llum i dir, sí, jo t'entenc, tranquil·la, tot anirà bé. És deixar de ser natros, natros que es diu l'ego, que es mou entre el futur i el passat, i connectar amb l'etern present. L'etern present. Després he trobat altres tradicions, quan parlen d'això. Per exemple, la religió catòlica dia... A veure si ho trobo. Buah, no porto les ulleres. I quin llibre és aquest? Que està... El poder de la hora, de l'Edgar Tolle. Vale. Justament parla de l'ara. I, per exemple, la religió catòlica diu: si te preocupes por el mañana,
porque el mañana se resolverá por sí mismo, o nadie que ponga en manos... Espera, que Li falten les ulleres. No veig Li falten res. No veig res. les ulleres. Per a viure l'Anna necessito les ulleres. Sí. Llegir un llibre, bueno, també són coses que te connecta. No te preocupes por el mañana, porque el mañana se resolverá por sí mismo. Una que m'agrada molt de la religió catòlica és Dios aprieta però no ahoga. Com a que si haguéssim de dir, ara mos ve esta desgràcia, no cal preocupar-nos. La desgràcia és simplement aquella desgràcia. La religió catòlica diu, nadie que ponga las manos en el arado, mire atrás, estará preparado para el reino de los cielos. Clar, la religió catòlica ho tira cap a ells. El mestre Zen dia que preguntava als seus estudiants què falta en este momento? I diu que era una poderosa pregunta que no precisa una resposta mental. O sigui, en este moment què fa falta? I hauríem de deixar el silenci i sentir que mos ve de gust, Els sufís tenien una dita que deia el sufí és el fill del present. I després, d'aquí he tret el títol del capítol, el Rumi, el gran poeta y profesor sufí, dia el tiempo es lo que impide que la luz llegue a nosotros. No hay mayor obstáculo para llegar a Dios que el tiempo. O sigui, moltes tradicions, fins i tot l'Edgar Tolle, un senyor actual, que va escriure el llibre El poder de l'hora, moltes tradicions, i evidentment molts d'hàbits simples de la nostra vida, ens diuen que connectéssim amb l'ara, i només a l'ara és on trobarem, ells diuen Déu, ells diuen la il·luminació, però nosaltres podem dir la felicitat, o sigui, les emocions boniques les trobarem a l'ara, perquè mentre estirem cap atràs o estirem cap avant, llavors jo recomano que les últimes hores de la nit no estiguem a les xarxes socials, ni les primeres, perquè aquests moments en què ens connectem als somnis o ens desconnectem dels somnis, estaria molt xulo que aprofitéssim per connectar amb la nostra llum i amb la felicitat, i més o menys era esta cosa que volia explicar. Doncs ja sabeu, connectar-se amb el present. A tope. No esperar que vingui, sinó ja és que ja esteu. Moltes gràcies, Jesús, i que vagi molt bé aquest dissabte i aquest diumenge. Sí, gràcies. Adéu. Dia gris, condueixo a poc